Ràdio Vila-sacra. Notícies. Parlem de fake news quan una persona distribueix informació falsa de forma intencionada per perjudicar una altra. Saber com combatre-les és molt important. Ho explica Nereida Carrillo, professora de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona i fundadora de Learn to Check. Hem d'estar ben informats per tenir un coneixement de base a l'hora de veure i enfrontar-nos a aquests continguts, però després també doncs, hem de tenir un pensament crític, intentar allò que ens sembli sospitós, doncs, verificar el contingut, veure si prové d'una font fiable o no prové d'una font fiable, si hi ha alguna cosa que ens sembli estranya. Ràdio Vila-sacra. Davant un futur tan canviant com incert.